2002 és el dia, l'any en concret que neix aquesta empresa, una empresa del segle XXI, amb consciència del segle XXII i del segle XXIII, és a dir, molt present i molt futur. Alimentació ecològica, supermercats amb alimentació ecològica, certificació ecològica de cada cosa que entra per la porta. Això era gairebé una utopia. Ara és una autèntica realitat amb gairebé 50 botigues, no només a Catalunya, sinó a tot Espanya, amb una botiga online molt, molt potent i, en definitiva, amb una gent que estan fent molt bé la seva feina. Feina de present i feina de futur. Parlem amb la directora de màrqueting de Veritas, amb la Eva Villamayor. Eva, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlàvem dels ous, parlàvem de la llet, parlàvem d'aquests productes bàsics, productes a nivell ecològic, són bàsics del món ecològic. Parlem avui de la carn. Com és la carn que mengem, la carn que hauríem de menjar? Com és una bona carn, allò de confiança, per entendre'ns? Bueno, de fet, la carn per mi també és un dels productes on millor podem explicar on estan les diferències d'una ramaderia ecològica d'una ramaderia que no és ecològica, és a dir, una que segueix les directrius de la normativa, d'altra que no ho fa. Sí. Per mi, una de les primeres diferències és que la ramaderia ecològica és molt respectuosa amb els animals. De fet, quan parlàvem de la llet, les vaques pasturen en llibertat, clar, no estan lligades. La seva esperança de vida és superior a... Gairebé el doble, deies, eh? Sí, sí. Manem? Gairebé el doble, deies, sí, eh? Sí, sí, sí. I tenen, doncs, això, una qualitat i una esperança de vida, clar, doncs, possiblement molt millor que animals que no estan criats sota aquestes condicions de producció o de ramaderia ecològica. A més, en aquest cas, en aquell cas de les vaques, fan exercici, és a dir, estan en llibertat, corren, fan exercici. Clar. I això què vol dir? Doncs que s'engreixen menys, clar, no pateixen retenció de líquids. I això se veu, amb què ho veureu claríssimament? Com? Quan cous la carn a la paella, no treu aigua. Clar, clar. Ja que és desagradable, que agafes un bistec gran i es converteix en una coseta petita i dius, què ha passat, exacte, aquí, no? Exacte, exacte. I això pot venir donat per dues coses. Una, perquè elles mateixes no retenen líquid i també perquè a l'hora d'alimentar-les, sí, doncs, mengen pins ecològic, sense additius químics, sense cap component calòric ni transgènic i, a més, sí, la normativa no permet l'ús preventiu d'antibiòtics ni altres productes que puguin, doncs, això, millorar o incrementar la seva productivitat. Tot això que fa? Doncs que ens trobem amb una carn amb molts menys greixos saturats i, a més, els greixos que conté són nets, són greixos que no tenen ni pesticides, ni cap residu de cap medicament, ni cap additiu afegit. És una carn magra, és una carn forta, no deixa anar aigua a la paella. Per tant, si comprem un bistec de 100 grams, exacte, allò és el que et menges. Allò és el que tens, 100 grams. Has comprat 100 grams, doncs, escolta, vull menjar 100 grams, no? Sí, senyor. Que a vegades, i tornem a aquell debat de sempre, de més car, no és més car. Ah, clar, clar, clar. Bueno, depèn de com. Si valorem el que realment estàs pagant o estàs comprant, doncs és una car que si en compren 100 grams, mantens els 100 grams després. Has pagat 100 grams i t'estàs menjant 100 grams. Exacte, i estàs pagant 100... una carn sense tot allò que no és desitjable que una carn porti. Esclar. I a més, si em permets, t'explico una anècdota. Sí, sí, sí. Nosaltres tenim una revista que la podeu trobar a les nostres botigues. És una revista que jo crec que va amb uns continguts molt interessants. I una de les seccions és el reportatge que sempre dediquem als nostres proveïdors, als nostres companys de viatge. I en una ocasió vam dedicar-ho a un dels nostres principals proveïdors de carn, que té unes vaques magnífiques i meravelloses a la Seu, a la Seu d'Urgell. Sí, sí. I jo havia vist en una fotografia d'arxiu, havia vist una imatge molt, molt, molt bonica d'una persona que donava de menjar una vaca. I vaig demanar al fotògraf que m'agradaria que aquella fos la foto de portada de la nostra revista, és a dir, el nostre proveïdor, el Marc, donant de menjar una vaca. Els vaig fer suar, David, perquè aquestes vaques són salvatges. Clar, aquestes vaques no s'acosten, aquestes vaques no són... No estan domesticades, eh? No, i van tenir una feinada. Per la foto, perquè la foto en el Marc i donar-li una miqueta de pinso, però al final la fotografia va ser molt bonica. És boníssima l'anècdota, eh? És molt bona. Buscant la vaca que es quedi quieta un ratet, un segon, per fer-li la foto. Sí, sí.
No hi havia manera. Era tan lliure la vaca, era tan lliure. No hi havia manera. Si algun client ha agafat aquest exemplar, us parlo d'un exemplar, crec que va ser de l'any passat, sí, però la portada està al Marc ajupit. Ostres. I, a més, aquesta fotografia l'hem replicat en les nostres botigues, ella està ajupit amb la mà, i no us penseu, la vaca del tot no s'hi va apropar, clar, però sí que va venir una miqueta. Em sembla una anècdota genial per explicar aquesta llibertat i aquesta naturalitat de les vaques, en definitiva de la carn, de l'origen del producte i del producte final. Mm-hmm. Hem pensat en veu alta a l'entorn de la salut, a l'entorn del bon gust, a l'entorn del menjar ecològic d'aquest segle XXI que s'imposa, tot això s'imposa. Hem pensat en veu alta amb la directora de màrqueting de Veritas, aquesta important companyia del país, la Eva Villamayor. Eva, abraçada, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, David.